Bon dia, avui us explicaré com es fan els canvis d'unitats, que són les activitats que corresponen a la diapositiva 4. Nosaltres ho tenim en aquestes activitats que heu imprimit en PDF, que són aquests exercicis del final del tema 1 de Física i Química del llibre digital Science Beat. Vale? Us explico l'activitat 9, com es fa. Llavors, quan diu completa l'equivalència de les masses següents, ens diu que hem d'expressar el resultat en notació científica i amb un decimal. Doncs bé, començarem per fer aquest canvi d'unitat, 4,98 quilos a unitats de massa atòmica, i aquesta segona activitat de 215 unitats de massa atòmica a quilograms. Repetirem el procés, igualment, per a l'equivalència de càrregues que ens han donat a continuació. També ens demana que fem el resultat en notació científica i amb un decimal. Ara hem de passar 4,8 coulombs a electrons i volem saber quina càrrega representen aquests 2.617 electrons. Anirem fent a poc. Per poder fer el problema, el que tenim que fer és identificar-lo. Ja hem posat que se tracta del tema 1 de Física i Química, el llibre Science Beat, i aquesta activitat que anem a fer és la número 9. Els canvis d'unitats que anem a fer, el primer de tot serà aquest, 4,98 quilograms a unitats de massa atòmica. El primer que tenim que saber és veure quina relació hi ha entre les unitats de massa atòmica i els quilograms. Si mireu la diapositiva 4 veureu que us diuen aquesta equivalència. Una unitat de massa atòmica són 1,66 per 10 a la menys 27 quilograms. Llavors, a continuació, ja podeu fer el problema. Comencem posant 4,98, llavors seran quilograms, i un factor de conversió que consisteix en un aspa i un símbol de fracció. Si voleu eliminar els quilograms, el que haureu de fer és posar els quilograms a la part de baix i les unitats que voleu, que són les unitats de massa atòmica, les posarem a la part de dalt. Una unitat de massa atòmica són 1,66 per 10 a la menys 27 quilograms. Abans de continuar, heu de comprovar que les unitats són correctes. Si feu quilos i quilos, multiplicar i dividir per el mateix concepte, direm que se simplifiquen i se'n van. Quan tenim que posar l'operació, ara indicarem la fracció que queda. Tot lo de dalt per tot lo de dalt i tot lo de baix per tot lo de baix. A dalt que tinc 4,98 multiplicat per 1. Aleshores posarem 4,98. I a baix, 1,66 per 10 a la menys 27. No n'hi ha res més, amb la qual cosa serà 1,66 per 10 a la menys 27. I ara, quines unitats m'han quedat? Fixeu-vos, l'única cosa que ha quedat alliberada aquí són les unitats de massa atòmica, que les posarem a la part de fora de la fracció. Llavors, ja podem fer l'operació. Per fer l'operació utilitzareu la calculadora científica. Vale? Quina operació s'ha de fer? Hem de dividir 4,98 entre 1,66 per 10 a la menys 27. Com es fa això? Ampliarem una miqueta el zoom, el camp de visió del zoom, i ara llavors farem l'operació. Vale. Hem dit, hem de fer 4,98, serien 4,98 entre 1,66, i ara heu de posar aquesta tecla d'aquí, que normalment en les calculadores sol posar una EXP o un X per 10 a la X, que significa que és el mateix, que és per posar en notació científica per 10 a la. No poseu multiplicat, perquè si no s'estareu multiplicant de manera incorrecta. Directament heu de pulsar exponent, veieu com posa la calculadora exponent, i ara per indicar que és un canvi de signe de l'exponent, utilitzeu aquest signe. No utilitzeu el menys, perquè si no tampoc no l'entén. Heu de posar aquest signe menys entre parèntesis per indicar el canvi d'exponent. I aleshores poseu l'exponent que teniu, 27. I a continuació ja podeu apretar l'igual. I això ens donarà, fixeu-vos a la calculadora que ens diu 3 per 10 a la 27. 3 per 10 a la 27. Llavors aquest és el número que teniu que posar. Ens han dit que hem d'arrodonir amb un decimal, però llavors nosaltres en aquest cas no tenim decimal. Ja veurem en el següent problema. Ara notem el resultat.
Llavors, aquí al paper ja podem posar 3 per 10 a la 27. Quines unitats? Doncs les unitats que m'han quedat serien unitats de massa atòmica. Aleshores posaríem una U i requadrarem el resultat. Podem repetir el mateix exactament per passar de 215 unitats de massa atòmica a quilograms. Com ho farem? Recordant quina és l'equivalència. Una unitat de massa atòmica són 1,66 per 10 a la menys 27 quilograms. Ara ja podem posar el problema. Quin problema tenim? 215 unitats de massa atòmica i posem un factor de conversió. El factor de conversió és aquest símbol de la X i llavors aquest signe de la fracció. Llavors, són 215 unitats de massa atòmica que faltava posar aquí. Llavors, com que el volem eliminar les unitats de massa atòmica, en el nostre factor de conversió ara van a baix. Fixeu-vos com ho teníeu abans. Voleu eliminar quilos? Doncs els quilos van a baix. Ara voleu eliminar unitats de massa atòmica? Aleshores, aquí a baix posarem unitats de massa atòmica. I a la part contrària, la unitat que volem, quilograms. Quilograms. I ara posem l'equivalència. Una unitat de massa atòmica són 1,66 per 10 a la menys 27 quilograms. I ara ja comprovem unitats de massa atòmica i unitats de massa atòmica se'n van i llavors ja podeu operar. En aquest cas seria 215 multiplicat per 1,66 per 10 a la 27. 215 multiplicat per 1,66 per 10 a la menys 27. Tot això què són? Doncs quilograms. Podríem dividir per 1, però com que dividir per 1 deixaria igual, el resultat el deixaria invariable, ho deixem així. Llavors, aquesta seria l'operació que tenim que fer ara. Llavors, agafem la calculadora i fem l'operació. Llavors direm, posem això a 0 i repetim l'operació. Ara, seria 215 multiplicat per 1,66 i ara per dir-li per 10 a la, recordeu no posar x. Llavors directament exponent, canvi de signe i en aquest cas 27, per 10 a la 27. I apretem l'igual i ens dona el resultat. Ara què passa? Ara me dona 3,569 per 10 a la menys 25. Aleshores, tindríem que arrodonir. De 3,5 s'arrodoniria i com que aquest segon decimal és més gran que 5, li posaríem aquí un número més. I per tant, quan arrodoneixo al paper, me quedaria 3,6 per 10 a la menys 25. Doncs ho posem aquí ara en el paper. Seria 3,6 per 10 a la menys 25. Perdó, a la 25, era positiu. Fixeu-vos que ara és positiu. Perdó, negatiu. I què seran això? Quilograms. Amb això ja tenim el resultat, requadrem i aquest seria el nostre resultat definitiu. És tal qual el teniu que fer a l'examen. Repetim el procés ara per l'equivalència de càrrega. Quin problema tenim ara? 4,8 coulombs i els volem calcular quina càrrega és equivalent en electrons. Aleshores, direm que com que 1,6 per 10 a la menys 19 coulombs representa la càrrega d'un electró, doncs tindrem que posar això aquí per fer aquest problema. 4,8 coulombs, factor de conversió, i direm coulombs a baix, electrons a dalt. I posarem que un electró equival a la càrrega de 1,6 per 10 a la menys 19 coulombs.
coulombs i coulombs se'n van i ja puc operar. Llavors, continuem l'operació. 4,8 multiplicat per 1, a dalt me quedarien 4,8 dividit per 1,6 per 10 a la menys 19. Quines unitats m'han quedat? Electrons. Doncs les posem aquí al costat de la fracció, indicant que ja són les unitats finals del càlcul. I ara a la calculadora. La calculadora, tornem a posar-la a 0, i ara li diguem 4,8 entre 1,6 exponent, canvi de signe, 19. I això me donarà un total de 3 per 10 a la 19. Llavors, ho posarem aquí en el paper. 3 per 10 a la 19. Què? Electrons. És a dir, que aquesta càrrega de 4,8 coulombs equival a la càrrega d'aquestos 3 per 10 a la 19 electrons. Acabem i requadrem el resultat. I per últim, per acabar aquest problema, tindríem el canvi, el càlcul de l'equivalència d'aquestos 1.617 electrons a quina quantitat de càrrega equival en coulombs. Llavors repetiríem el mateix, és a dir, 1,6 per 10 a la menys 19, recordeu que això us ho donarà l'enunciat, que equival a la càrrega d'un electró. Llavors, posarem 1.617 electrons, factor de conversió, i ara posem l'equivalència. Què tenim que eliminar ara? Ara tenim que eliminar electrons. Aleshores, electrons van a parar a baix. Igual que aquí havíem posat coulombs, coulombs se'n van aquí, aquests coulombs se'n van amb aquests coulombs, ara al revés. Si vull que marxin electrons, en el meu paper he de posar que els electrons van a baix i els coulombs a la part de dalt. Per tant, diré que la càrrega d'un electró són 1,6 per 10 a la menys 19 coulombs. I això que serà igual? Electrons i electrons marxen, m'han quedat coulombs i ara ja podeu fer l'operació, que seria 1.617 per 1,6 per 10 a la menys 19, perquè dividir per 1 me quedaria invariable el resultat. Llavors posem l'operació. Serien 1.617 multiplicat per 1,6 per 10 a la menys 19. I tot això ens han donat coulombs. Ja podeu fer l'operació a la calculadora i diríem, aquí tenim, seria per tant 1.617 multiplicat per 1,6 exponent, canvi de signe, 19. I això es donarà un nombre també petit. Recordeu que heu d'arrodonir a un decimal, per tant aquí és 2,58. Aquest segon decimal és més gran que 5, 2,6 per 10 a la menys 16. Doncs ho posem en el paper. Llavors el resultat seria 2,6 per 10 a la menys 16. I, per suposat, hem de posar les unitats. Coulombs. I amb això hauríem acabat el primer problema de canvi d'unitats. Almenys us heu d'haver donat tot això.